Pensa tu bé el que està representant i com ho està representant. Crec que hi ha molts clubs que no ens sentim representats per la gestió que tu estàs aplicant a la Federació Catalana, una federació amb prestigi, la federació a nivell nacional, crec que la primera juntament amb Andalusia amb més llicències, i l'evidència és que no hi haurà cap equip a la Lliga Promotion català aquesta temporada. L'Espanyol ha pujat, el Girona juga Champions, el Barça està sempre lluitant per tot, i a segona divisió, la Lliga Promotion, no n'hi haurà cap. I a la primera ref n'hi haurà dos, un que és el filial del Barça i nosaltres, i dos que hi havia històrics i que els ha costat molt sèrie, com són el Sabadell i el Cornellà, han hagut de perdre la categoria, desgraciadament. Llavors crec que el futbol català s'ha de replantejar molt com està fent les coses, i sobretot si mira altres territorials amb igual de llicències que nosaltres, o inclús el menys, que tenen equips a la primera divisió o a la segona amb molt més número que Catalunya.